Com que jo us vau portar tan malament, en comptes d'anar a la piscina, seguirem fent aquell treball de buscar definicions de paraules. I si no l'acabeu, us en penso posar per fer a casa aquestes vacances. És injust. Sí, no pot ser. Em queixaré. No es pot permetre. Vinga, va, a buscar les paraules. Fixeu-vos, què és aquesta paraula tan estranya? Què hi diu? Locraxus. Locraxus? Ja heu vist la foto? Sí, sembla un monstre. És veritat. Mireu què diu. El Locraxus és un monstre que havia en un amagatall del Parc del Serrat, de Monistrol, de Calders. Va ser vist l'última vegada a la Bassa Freda, on va atacar a 3 turistes. El Locraxus és un ésser molt pelut i corpulent que xucla l'energia i et deixa immòbil i gairebé sense vida. Tinc molta por. Tranquils, no deu existir. No n'hi ha per tant. Quin rotllo. Jo volia anar a la piscina. Sí, jo també. Per no avorrir-nos, què us sembla si parlem una mica del que farem i on anirem de viatge aquest estiu? Sí, parlem. Jo, no et fas enveja, però jo aquest estiu aniré a Hawaii. Alça, quin morro. Jo aniré amb uns amics meus a un balneari. Que guai, sí. Fa pensar en relaxar-nos, que hem treballat molt. Ei, nois, he pensat que ja que ens han castigat sense anar a la piscina, podríem quedar aquesta tarda per anar al Parc del Serrat. Sí, podem fer jocs en aigua. A mi em sembla bé. A mi també, ja que avui no hem pogut anar a la piscina. Doncs quedem a 3:45, al Parc del Serrat, amb els banyadors i els globus d'aigua. Adéu! Adéu! Bona tarda! Bona tarda! Ei, nois i noies, ja que ens hem mullat una estona amb els globus, què us sembla si ara juguem a fet i amagar? A mi em sembla genial. I a vosaltres? Us està bé? Perfecte, però qui la para? Si voleu la paro jo. D'acord, comença a comptar. 1, 2, 3... ...28, 29 i 30. Qui no s'hagi amagat aviat serà trobat. Vinga, va, que només et falta la Noemi. Em rendeixo! És molt difícil trobar-te! Has guanyat, torna! Nois, no ve! Nois, nois! Separem-nos, que així anirem més ràpids. D'acord, a buscar. Però veni amb mi, que tinc por. D'acord, t'acompanyarem. Noemi! Noemi! M'escolta?
seguit. Tu somies truites o què? Si no us ho creieu, veniu. Mireu, una petjada de l'Ocraxus. Potser hauríem de creure l'estel. I què mirem al final? D'acord. Aquí posa que viu en llocs on hi hagi vegetació i zones habitades. Per això s'alimenta de la vitalitat de la gent. També hi fica que hi ha una forma de matar-lo, que és clavant-li un ganivet pur de plata. Doncs així l'haurem de matar. Ma, no perdem el temps, que hem de trobar el ganivet. Va, anem! On deu ser el ganivet de plata? El diccionari diu que està protegit per una escultura del parc. Anem a buscar-lo. Doncs anirem junts, eh? Aquí no hi és. Va, anem a la següent. Va, anem a la... És aquí! Anna, esperem que funcioni. Anem a buscar-lo. Abans era allà, a veure si encara hi és. Va, corre, anem! El diccionari deia que calia agafar-lo i clavar-li ganivet entre tots. O sigui, ho hem de fer tots junts. És allà, mireu-lo. Acostem-nos-hi a poc. Ui, jo em semblo que marxo cap a casa. De cap manera, ho hem de fer tot. Va, agafeu-lo! Marc, aquí! Unai, on ets? Estàs bé? Estàs bé? Laura! Aixeca't! Quin ensurt, Sí, no oblidarem mai aquest final de curs. Adeu, noi. Adeu, ens veiem a la piscina. I al riu? Jo me'n vaig, que demà m'he de llevar d'hora que agafo l'avió. He passat molta por. Jo també. No vull tornar a passar per això. Ni jo. Però, i si no l'hem matat? Esclar que l'hem matat, no n'hi veig ximpleria. És veritat, i si no l'hem matat? Què dius? Estàs bojos? El llibre deia que desapareixia per sempre, no? Què deu estar fent el Locraxus? A saber. Bones vacances!